Marca Hispànica. L'any 711, els àrabs van conquerir tota la península Ibèrica i més de la meitat de França. I ho van fer en pocs anys i gairebé sense trobar cap mena de resistència. En van caldre vora de 800 per treure'ls. Eren guerrers de plana i desert i no van dominar mai les muntanyes. Molts visigots i hispanoromans es van refugiar a la serralada cantàbrica, als Pirineus o en terres dels francs. Pelà i Covadonga va vèncer els moros l'any 718 i Carles Martel els va derrotar a Poitiers el 732. La reconquesta comença. Si bé Astúries va ser obra dels visigots, a Catalunya ho va ser dels francs. Encara és com si ho veiés. Deixeu que us ho expliqui. Eren els camps catalàunics. Les tropes àrabs ho havien arrasat tot. Els voltors planaven sobre el camp de batalla. La lluna era vermella com de sang. Una fumera espessa s'estenia pels boscos del voltant. El vent udolava com un llop. Cavalls i cavallers jeien sense vida sobre les cendres i la pols del camp. Semblava talment que era la fi. Però no. Un d'aquells cavallers de la creu va aconseguir de sobreviure. Era Otger, senyor del castell de Cataló. Amagat en una cova, es va anar refent. De Pifer de Montcada, Galzeran de Pinós, Hug de Mataplana, Guillem de Cervera, Roger d'Erill. Tots ells han escoltat el so del corn que ha travessat valls i muntanyes. Els nou barons coneixen la crida d'Otger Cataló i corren amatents a galop dels seus cavalls, amb tot el seu coratge. Déu vos guard, nous barons, paladins de la fe! El cel us ha destinat a foragitar els moros d'aquesta terra. Guerra a l'infidel! Guerra! Guerra a l'infidel! I un poderós exèrcit va emprendre la lluita. Aviat es va formar un exèrcit formidable. Otger Cataló hi anava al davant.
conta la llegenda que van penetrar per les riberes. La llegenda d'Otger Cataló i els nou barons de la fama és el símbol de la resistència catalana. Tots els orígens tendeixen a ser llegendaris. El que cal és distingir ben clar... Mireu, que bufons, com escolten. Bocabadats. Bé, com us anava dient, el que cal és distingir prou clar el que és història del que és llegenda. Els cristians es van estendre seguint les valls pirinenques i van fundar diferents comtats amb l'ajut i sota el poder de Carlemany, fins a constituir la marca hispànica. En aquelles valls pirinenques d'Aran, la Cerdanya i el Capcir va començar la nostra reconquesta. Ai, bufa, com pesa això. Ho he portat per ensenyar-vos-ho. És el mapa de l'imperi anomenat Carolingi. És enorme. I mireu si n'era de gran. Aquí hi haurà la marca hispànica. Carlemany sabia que el nou imperi que ell volia fundar a Europa només es mantindria segur si era prou fort per resistir als atacs exteriors. Per això va establir les marques, territoris de frontera, governades per un marquès o per un comte. Estaven defensades per castells i torres fortes. Al seu davant era terra de ningú. Més enllà, els enemics. Aquí podeu veure la marca de Suràbia, la bretona, la danesa, l'oriental, la panònica i la hispànica. Carlemany va ser coronat pel papa Lleó III a Roma, al Nadal de l'any 800. El projecte polític de l'emperador era el de reconstruir l'imperi romà d'Occident en un desig d'unitat de l'Europa occidental. Xxxt! Perdoni! L'objectiu de Carlemany, al sud dels Pirineus, és Barcelona. Una ciutat forta per les seves muralles, i ara en poder dels àrabs. Alto! Senyor, serà difícil de conquerir. La ciutat està molt ben situada, protegida pels infidels i ben emmurallada. Teniu raó, capità, però nosaltres la prendrem. Endavant! Llanceu! L'any 801, el rei d'Aquitània, Lluís el Pietós, fill de Carlemany, va conquerir Barcelona als musulmans i va atacar de valent amb els nobles gots de Septimània, els francs, els gascons i els aquitans de la cort. Ah! Aquesta presa de Barcelona ens ha deixat com a record la rondalla del gegant del Pi. Ara us l'explico. Diuen que a muntanya hi vivia un gran gegant anomenat el Fort Farell. Balla el gegant del Pi, ara balla pel camí. La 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 la. Pobre galifardeu! Qui ets tu, desgraciat? Sóc jo, el gegant del Pi. Surt, si ets valent. Et repto a tu, gegant de la ciutat, enfrontar-nos en combat per veure qui és més fort. Què hi dius? Què t'hi jugues? No en tinc ni per començar. Ah, no? Doncs per què no t'hi jugues la ciutat de Barcelona? D'acord, ara baixo. Ah!
El gegant de la ciutat ara balla pels terrats. D'ençà de la reconquesta de la ciutat, s'institueix el comtat de Barcelona, que fixa els límits més avançats de la marca hispànica. Els rius Llobregat i Cardener formen la línia de frontera amb els territoris àrabs. Els reis francs van dividir la marca en comtats, el govern dels quals va ser encomanat a un noble vassall. A canvi de protecció i sosteniment, us prometo vassallatge, fidelitat i serveis militars. Per força ha d'estar en aquesta caixa. Mirem-ho. Aquesta és la llista dels comtes de Barcelona. El primer va ser Narnà, del 801 al 820. Després Rampó. Ui, en som molts! Ara que hem incorporat els comtats, hem d'unificar el país. I què hi dirà el rei? Carles, el rei franc, no hi va dir res i va acceptar també que Guifré establís la dinastia de la Casa de Barcelona, que va governar Catalunya més de 500 anys. Els normands van entrar a les terres del rei Carles de França i en Guifré, que li deien el Pilós perquè tenia molt de cabell, va voler ajudar el rei francès. Oh! Oh! Quiet! Quiet! A l'atac! Patir el cop de llança, si no veure el meu escut sense un blasó que mostri els honors que crec que he merescut. El rei es va apropar al llit del comte i va mullar els seus dits amb la sang de la ferida. Guifré, dotzè comte de Barcelona. Us heu ben guanyat el blasó. Des d'ara aquesta serà la vostra ensenya. En realitat, les quatre barres apareixen en documents per primera vegada l'any 1150. Guifré potser no va lluitar mai contra els normands. El que se sap segur és que ho va fer contra el governador àrab de Lleida i que va ser ferit o mort. La llegenda de les quatre barres de sang és tardana, data de mitjan segle XVI. Els escriptors romàntics la van trobar tan bonica que la van popularitzar. Què seria un poble sense llegendes ni tradicions? En el proper episodi veurem com es va repoblar la Catalunya Vella i com els comtes de Barcelona es van alliberar del vassallatge amb els reis francs. En el proper capítol, Guifré el Pilós iniciarà el repoblament del centre de Catalunya. Els atacs dels ferotges sarraïns arrasaran fins i tot Barcelona. Veieu el proper episodi.